50 hores de feina i més de 40 quilos de xocolata s'han invertit en crear aquesta espectacular mona solidària. La pastisseria La Palma ha elaborat aquest pastís amb una finalitat benèfica. Dissabte, entre les 11 i les 2 del matí, es repartirà la mona entre tots els nens que portin una mostra de solidaritat per al Banc d'Aliments.